Les dues són empreses eh, importants, tant pel volum de eh, treballadors com per als sectors estratègics en els que desenvolupen la seva activitat. Torres Papel, amb un sector i dins d'un grup doncs, que té una posició molt important en la producció i la fabricació de paper eh, a nivell europeu i que eh, està afrontant doncs, processos de reconversió, de, eh, de superació de dificultats en el mercat, en el mercat europeu i en el mercat mundial i que com a conseqüència també doncs dels canvis tecnològics i de mercat que s'estan donant, doncs necessita com moltes altres empreses doncs innovar, buscar nous projectes i d'alguna manera doncs repensar una part una part dels seus negocis, no? Uh, el paper estucat que fabrica uh, Torres Papel en la seva factoria Sant Joan de les Fonts és de primera qualitat, uh, exporten d'una manera molt important arreu del món i uh, amb la planta Sant Joan de les Fonts, amb la planta Sarrià de Ter, uh, tenen una posició, doncs, uh, repeteixo, uh, molt, molt decidida. Preocupats uh, en aquest sentit pels costos energètics, la reforma energètica afecta molt directament a empreses doncs, de consum intensiu, com és tot el que són les línies fabrils de fabricació de paper i eh, des d'aquest punt de vista doncs, ens hem compromès a estar al seu costat i a intentar que aquesta reforma del mercat energètic que colpeja durament els resultats de les nostres indústries, que posa en risc la continuïtat de les instal·lacions de cogeneració i que per tant doncs, introdueix un element que va eh, en la línia contrària dels esforços que estan fent les nostres empreses i treballadors en el país, que és a dificultar eh, la competitivitat i per tant a incrementar costos que en aquest aquests moments doncs, són clarament contraproduents amb la necessitat doncs, de competir en un món cada vegada més global. Per tant, l'empresa és una empresa que va bé, que amb els últims dos anys, doncs, com a conseqüència de la situació del mercat, doncs, està fent una, un esforç de revisió dels seus productes tradicionals i d'obertura a nous mercats amb productes especialitzats i que està preocupada per la situació energètica. L'empresa eh, Moter, eh, dins d'un uh, eh, grup molt important en el sector càrnic, eh, uh és una empresa que presenta uns resultats magnífics i que més enllà d'innovació doncs, permanent he pogut provar productes doncs, de llom de gall d'indi, de xoriço de gall d'indi, d'innovacions en matèries primeres molt notables, amb uns nivells d'exigència que els permeten amb ells i en les seves empreses associades com l'escorxador Costa Brava, que està present en mercats internacionals d'una doncs, manera molt important, els permeten estar en una línia de creixement de vendes i de producció molt notable. Però més enllà doncs, de nous productes, la bona notícia és que ja tenen un projecte d'ampliació de les seves instal·lacions amb la nova construcció d'una fàbrica en els municipis de Besalú i de Sant Ferriol i que, eh, si tot va bé, començarà les seves eh, activitats aquesta construcció doncs, en els propers mesos amb una inversió molt important i que generarà doncs, un, una, un nou contingent de llocs de treball eh, molt important. No? El sector eh, càrnic, el sector agroalimentari, eh, Olot, eh, com ja he tingut ocasió de visitar també amb l'alcalde altres instal·lacions d'una doncs, eh, eh, inversió molt important then eh, uh, el sector alimentari a Olot, a la Garrotxa, a Catalunya, té una posició estratègica molt, molt important i per tant avui hem visitat una empresa d'aquestes que són, repeteixo, capdavanteres, que tenen un nivell de col·laboració amb una cadena de distribució molt important que els permet doncs, afrontar amb garanties de futur tots aquests plans d'inversió, d'ampliació i de generació del nostre de treball. Per tant, eh, uh, descobrint nous productes i fabricant uh, noves instal·lacions és una notícia, repeteixo, d'optimisme doncs, de, i d'esperança en uns moments en els que, com deia l'alcalde i els representants dels botiguers, doncs, són moments eh, no fàcils com a conseqüència de la eh, manca de confiança dels consumidors, dels ciutadans, notícies com aquestes ens permeten orientar el futur doncs, amb més esperança i amb l'optimisme amb, amb, amb necessari per pensar que les coses comencen a canviar subtilment, a poc a poc, però que això ens portarà a escenaris de major expectativa doncs, de consum, de major confiança i de, i de reactivació econòmica.